Per començar la narració sonora, el primer que hem de tenir clar és quina història voldrem explicar. Així que fem servir el símil del cinema, igual que en el cinema hi ha seqüències i cada seqüència té diferents escenes, doncs nosaltres també imaginem una història sencera, que en el meu cas serà sortir a la terrassa i regar les plantes, i té petites escenes que són els passos que faig fins a la porta, com obro la porta de la terrassa, com obro la reixa per sortir, com faig més passes. I jo tot això ho he pensat i ho he posat per escrit, perquè així em sigui més fàcil a l'hora d'enregistrar cada pas doncs, anar seguint, d'acord? I no deixar-me res. He vist que me n'havia deixat un aquí, doncs l'he afegit després. Doncs anem a veure com importar els arxius d'àudio amb el programa Audacity. Vinc al programa, obro el programa. Si no l'heu descarregat, el podeu descarregar fàcilment de la seva pàgina web. Us ho recomano perquè des del Drive a mi no m'ha funcionat, però potser també el podeu fer servir des d'allà, o si voleu fer servir un altre editor de so, doncs endavant. Aquest és lliure de drets, per tant, és el que us ensenyo. Vinc aquí a fitxer, faig importa àudio i aleshores busco a la meva carpeta de narració sonora el meu primer arxiu, que és el de les passes, l'obro i ja el tinc aquí descarregat. D'acord? Com que el veig que sona una mica fluixet, vinc aquí i li pujo una miqueta el volum. Així. Perquè així soni una miqueta més fort. Aleshores, següent fitxer, m'ho crearà ell sol. Jo vinc aquí, importo la gravació número 3, aleshores me la col·loca just a sota de l'altra gravació que tenia. Doncs el que he de fer és seleccionar tot el fragment, vinc aquí al retallo, em col·loco aquí, l'enganxo i ja tinc els dos arxius que sonaran un darrere de l'altre. I així vaig fent amb tots els arxius d'àudio que he gravat, els vaig important en el meu Audacity per poder-los tenir un darrere de l'altre. Vaig fent amb tots. I com abans, ara veig que aquest també està molt fluix de volum. Doncs el selecciono, vinc amb aquesta eina i ara, primer de clicar aquí i ara ja s'ha fet més gran. Ara sí. Ara ja el tinc una miqueta més gran. Sí? Molt bé, doncs ara quan tingui tots els arxius pujats, continuo. Ara que ja he acabat d'importar tots els arxius d'àudio, us ensenyo com ha quedat. Veieu? Aquí he posat tots els diferents sons. Ja veieu, ara hi ha un trosset de regar, després tornen a haver-hi més passes i després tancar reixa, tancar porta i més passes per acabar. Aleshores, ara el que faig és venir a fitxer i ara el que he de fer és exportar. Com que ho vull en format MP3, doncs faig com a MP3, narració li poso el nom que jo vulgui, escollo la ubicació on ho vull guardar, deso, i ara ja tinc
en el meu ordinador la narració en MP3. Veieu? Narració sonora a prova en MP3, que ara ja l'estem escoltant aquí. Molt bé, i ara això doncs, és el que podria penjar al Classroom per compartir, que també ho faré, per compartir amb tots vosaltres, d'acord? I aquests arxius d'MP3 són els que enviarem a Nicaragua perquè els nens i nenes d'allà ens puguin conèixer una miqueta més i que esperem que ells també ens enviïn els seus i nosaltres els puguem conèixer una miqueta més. D'acord? Vinga, animeu-vos a fer-ho. Un petonet! Audio Jungle.